Bueno, ara ja continuem i ja ficarem totes les espècies i tot el que tenim, excepte el que seria el paté d'ànec i el que seria els formatges, i que això després amb els licors, una vegada que tinguem els licors, doncs ja acabarà de potxar bé. Sense por, tirem tot de cop. No. Acabem de ficar totes les espècies de cop, d'acord? I després d'haver estat un quart d'hora més o menys potxant les hortalisses, ara això té que estar-hi com a mínim 5 minutets, anant remenant, que acabi de coure. I, com us deia abans, faltarà ficar el que serien els fruits secs, la barreja de bolets i també bueno, els formatges i el foie. Això ja va agafant color, ja va agafant olor, i poquet a poquet anirem fent. Bueno, i ara pues, ficarem, com us he dit abans, els bolets, les anxoves, les olives, els fruits secs, d'acord? I després l'últim serien els formatges i el foie d'ànec.